L'Angle del Miramar, el programa de motor de Ràdio Mollet. Conduït i presentat per Álvaro Rodríguez, Eva Utrero i Àlex Bermúdez. Molt bona tarda i nit abans del motor. Això és l'Angle del Miramar, en directe o en diferit, potser aquesta vegada des de Ràdio Mollet. Jo sóc Álvaro Rodríguez, al meu costat m'acompanya, en aquest cas, Àlex Bermúdez. Molt bona tarda, Àlex. Molt bona tarda, Álvaro. Ja has fet spoiler, tio. Sí, he fet una mica de spoiler. No faré spoilers amb l'altre company que ens acompanya, que és com sempre l'Ivan Núñez, que està darrere la finestra, el nostre tècnic. Molt bona tarda, Ivan. I bé, avui no ens acompanya la Eva, ja estem una mica agafant les vacances en aquest programa de Ràdio Mollet. I bé, doncs ja últim programa abans de l'agost. I bé, no, per motius una mica complexos no és possible fer-ho el dilluns. Sí, més que tècnic, fins i tot logístics. Logístics, sí, per una qüestió logística no podem realitzar aquest programa el dilluns 21, per tant ens estareu escoltant en diferit. I bé, doncs ja s'acaba això de l'Angle del Miramar. De moment. Tornarem al setembre, en principi, si tot surt bé. Sí. Continuarem amb el nostre horari habitual, tret d'algun canvi petitó. Sí, perquè comentar que en el nostre cas, tot i que la temporada de Ràdio Mollet comença a finals de setembre i ara és com una mica d'estiu, sobretot al juliol i setembre, nosaltres les temporades les comencem al setembre. El 2 de setembre ja estem de tornada. I bé, sí que ja ho parlarem més endavant, però més o menys mantenim l'horari, menys alguna excepció que ja comentarem, però bé, estarem de tornada i més forts que mai. Més forts que mai, realment. En quant a la nostra tornada, tornarem justament la setmana de MotoGP aquí al Circuit de Catalunya. Bueno, estarem per fer la prèvia, o sigui, tornem abans. Exacte, sí. I també podem fer l'anàlisi. Exacte, podem profunditzar en aquest Gran Premi de Catalunya de MotoGP. I bé, doncs a hores d'ara no tenim els resultats del Gran Premi de República Txeca perquè encara no s'ha disputat. Això està gravant el dimecres, dia 16 de juliol. I bé, doncs jo crec que hem de parlar de diverses coses, fins i tot abans de començar a ficar-nos en les seccions i de més, perquè bé, aprofitant avui que tenim una mica més de temps, s'ha de dir, doncs, bueno, han passat moltes coses a l'Angle del Miramar durant aquesta temporada, com per exemple que hem fet un any i no hem pogut celebrar res. No hem commemorat l'aniversari, no? No hem fet cap mena de commemoració ni cap mena de res i bueno, jo crec que és important destacar-ho, ja que, bueno, que ha canviat tot, però l'Angle del Miramar continua. És a dir, les posicions a les que estem respecte a l'any passat són completament distintes, però... Et refereixes al programa, al món del motor? A tot en general, o sigui, tot ha canviat fora del que és aquest estudi. Ah, bueno, sí, sí, ja es podria dir. En tots els aspectes, però això continua. O sigui, sí. A les vides de 3 persones encara tenim una estoneta cada dilluns per gravar. També ha canviat això. Abans era a l'estiu dels dimarts, l'estiu passat, ara és els dilluns. Exacte. Continuarà sent així, més o menys. I bé, bueno, a mi també m'agradaria destacar que és que nosaltres Bueno, tu i jo teníem alguna mica en comú, t'hem comentat, però és que no ens coneixíem de res entre nosaltres tres i aquest programa ho ha fet possible. Ens hem conegut, bueno, i ara podem considerar una amistat, no? I bé, doncs... que res més bonic que el motor i que la passió per transmetre-ho ajunti 3 persones i bé, no sé, o sigui, sí. És especial. Sí, realment això crec que no ho hem parlat mai en antena, però nosaltres no vam començar aquest programa arran d'un projecte o d'una proposta comú entre els 3, o sigui, no és que ens ajuntéssim perquè ens coneixíem d'abans i va sorgir la idea de fer un programa ja que als 3 ens agrada el motor, sinó que vam enviar nosaltres cadascú la seva proposta a la ràdio. Propostes similars. Sí, propostes bastant similars per fer un programa de motor a Ràdio Mollet.
Em sembla que la proposta de la Eva es deia gasolina i gresca, si no m'equivoco. La teva com es deia? La meva crec que era roda amb roda, o algo així. Roda amb roda. Algo d'una roda, és que ja fa temps que ja no... Sí. La meva és al principi l'angle de Miramar, de veritat. Quan vaig pensar en posar-li un nom, em van demanar un nom per ficar-li a la prova, ens fan fer una prova abans de començar, i jo vaig pensar en la primera corba del circuit de Montjuïc i ja així ha continuat. Es va quedar, també, jo crec que és el nom més original dels tres. Sí que és veritat que bé. jo ho he d'admetre, mira que m'agradava, bueno, la història de la Fórmula 1 a Barcelona i tal, i el circuit de Montjuïc, però no sabia que era una corba del circuit. I bé, jo crec que encara hi ha molta gent que no sap el que significa, però bé, és la insígnia del nostre programa i bueno, mola, és original. És cafè per als més cafeteres. Sí. Realment, només els puretes se'n recorden del nom, se'n recorden l'angle de Miramar, i fins i tot... No se'n recorden, perquè clar, estem parlant de que... No, però la majoria de gent que sí que va viure al circuit de Montjuïc sí que se'n recorda. Claro, que molta gent que va viure a Montjuïc ja no està aquí, o sigui, molta gent ja ha crescut sense aquest circuit. Sí, perquè Montjuïc també es dona el cas que el nom de les corbes tenia molta més importància de la que té el circuit de Catalunya avui dia. Jo no em sé el nom de les corbes del circuit. És que són noms molt intrascendents i alguns s'han anat canviant. És que no sé si... Crec que a la Fórmula 1 alguns noms són diferents que a MotoGP, no sé ben com funciona. Jo sí que em sé la típica, no? La Caixa, Telefònica... La Camsa... La Seat... La T10, no? Hi ha una que és la T10 o la... La T10 és la Caixa. La T10, la Caixa. Clar, és que és això, els noms estan com una mica duplicats i no... Sí, són noms d'empreses, al final. No és... Sí, no és res, jo què sé, com Jerez, que tots els pilots de motos tenen el seu nom, no? Sí, Ángel Nieto... O marques molt mítiques. La primera, segons el Racing Circuits Info, la primera es diu Elf. La segona no té nom. Lo d'Elf jo crec que està una mica... Sí, no sé si segueix sent Elf, La tercera, el Corbon gran, es diu Renault. La corba 4 es diu Repsol. La corba 5 és la Seat. I la de la Moraneta, la corba aquesta 6-7, perdó, 7-8, on està la Moraneta, es diu Gurz. La corba 9 és la Camsa. La corba 10 és la Caixa, aquesta la coneixem de sempre, la que té... on està la grada VIP. La corba de l'estadi, la corba 11, ens diu Banc Sabadell. Jo crec que això està una mica antiquat, A mi no em sona, la veritat. A mi aquests noms, la meitat, no... Després la corba 12 es diu Europcar i la última corba es diu New Holland. New Holland és una marca de tractors i sí que em quadra que sigui bastant actual. Bueno, i opa. Jo sí que et dic que jo els noms espanyols catalans els mantindria de marques, però una marca estrangera o amb nom estranger no sé què pinta amb una curva al seu nom del circuit. Suposo que una mica falta idees, no? Clar, que no sé si aquestes marques paguen, suposo que sí, no? Per posar nom o és una mica... No, és una cosa una mica estranya, el cas del circuit. És ridícul, o sigui, que tu li facis propaganda gratis a una marca, no? Externa. Sí, és una mica... Una marca catalana doncs, té sentit, però jo que sé, Elf, no sé. No sí, Elf és una empresa francesa, al final. No sé, la veritat que a mi no m'acaba d'agradar el tema del naming d'aquest circuit, i a mi m'agradaria doncs, tenir noms de pilots, sí, o alguna cosa així diferent. Marc Márquez, jo què sé, ara estic escàs d'idees, però pilots de motos, moltíssims ja, Marc Gené, Pere La Rosa, Fernando Alonso, ara que és ambaixador, també li podria tenir una curva, no? Sí, bueno, i que tinguin una mica de sentit. Si mires el circuit de Montjuïc, de fet, el nom de les corbes té un sentit bastant senzill, que és la corba 1. Bueno, abans de la corba 1 tenim Rasante. Per què? Perquè hi ha un canvi de rasant. La corba 1 es diu Angle de Miramar. Per què? Perquè és un angle i si continues el carrer cap a baix estarà l'avinguda Miramar. La corba 2 es diu Rosaleda. Per què? Perquè hi ha un rosal allà. La Font del Gat es diu Font del Gat perquè està la Font del Gat allà. Teatre Grec,
Es diu teatre grec perquè està el teatre grec. Bueno, ja, això segueix, jo crec que ja no hi ha teatre grec per allà, Sí, no? sí, Sí, encara hi ha? Sí. Ostres. La corba vies, doncs es diu vies perquè per allà hi havia unes vies del tramvia. Aquestes ja sí que no les hi ha, La corba de la Guàrdia Urbana, pues, bastant senzill, perquè es diu la corba de la Guàrdia Urbana. La recta de les fonts, pues, és evident, perquè allà estan les fonts de la Montjuïc. La pèrgola, perquè hi ha una pèrgola. Poble Espanyol, perquè és la que cau més a prop del Poble Espanyol. I després Sant Jordi, perquè, bueno, és la pujada a l'estadi. Aquesta Sant Jordi potser sí que és la més sí, la més una mica diferent. Però, clar, tots tenen un sentit bastant... Res a veure amb Montmeló, Clar, Montmeló no té res a veure amb res. Clar, però si tu et fixes en les corbes, tampoc hi ha alguna cosa darrere que li pugui donar nom. Bueno, a la Moraneta, tot i que ja no sigui una corba, però li podries dir a la corba més propera, la Moraneta. Sí, bueno, se li diu a la pujada. Ja. Se li diu a la pujada. Però, clar... Jo que sé, l'estadi, sí que ser la corba de l'estadi. Bueno, de fet, se li coneix com la corba de l'estadi, no? Sí, bueno, suposo... A mi m'agrada mantenir la caixa, però les altres dues... Sí, tenen noms així no oficials, bastant... No, a la retransmissió de la Fórmula 1, jo crec que mai s'ha dit cap marca com a... O sigui, el nom oficial de cap corba. Últimament, jo que sé, tu fiques al DAZN o abans, quan ho feien en obert, sempre s'ha dit la Moraneta, l'estadi... Com a molt la Campsa, la caixa sí que s'ha dit una mica, però bé, són les més... No és el cas de Mònaco, que Mònaco sempre... Quan veiem la retransmissió sempre... Si no ve totes les corbes, almenys hi ha unes quantes... La Rascàs, Casino, l'Oeps... La Rascàs, Casino... Bueno, l'Oeps en realitat no és el nom oficial de la corba. Sí, aquest sí que és veritat. És curiós perquè l'hotel l'Oeps està darrere de la corba l'Oeps. De fet, el plànol que es fa del que veiem de les carreres es grava des de l'hotel, però no hi ha un acord oficial perquè aquella corba es digui l'Oeps. I de fet l'entrada a l'hotel es fa per aquella corba, l'entrada al pàrquing i tot allò. Aleshores, Mònaco, Santa Devota, perquè l'església de Santa Devota està justament darrere i de fet quan es passen de frenada a la primera corba es veu l'església. Borribaix, bueno, és la pujada fins a Massanet. Aquesta sí, però també perquè és una recta. Realment és una recta així amb diverses corbes, però es fa recta. Massanet sí que és coneguda. Massanes. Massanes. La corba del casino. Mirabó també és una altra que... Mirabó hi ha Mirabó alta i Mirabó baixa. Després de Mirabó alta tenim Gran Hotel, que és l'Oeps. Després Mirabó baixa, Portier, que Portier és famosíssima. El túnel, la Nouvelle Chicane, Tabac, Virage Luis Chirón, que això és la zona de la piscina de tota la vida, la Rascàs i després Anthony Knox, que és l'última corba, perquè la Rascàs realment és només el primer angle de la Rascàs. El segon és Anthony Knox. Antoni Nogués. I bé, doncs... Jo crec que ja han fet un bon repàs a corbes, perquè també en el cas de Mònaco, doncs, per mi és el circuit així més especial en quant a les corbes. Són molt conegudes quasi totes, no té res a veure en la majoria de circuits, no només Montmeló. Jo crec que a la fórmula actual hi ha poques corbes que sigui, o sigui, pocs circuits que tenen tantes corbes. Bueno, jo crec que cap circuit té corbes tan conegudes com Mònaco. Pots fer alguna a Austràlia, alguna a Canadà, la típica, jo què sé, el Muro de los Campeones, que no és una corba, però bé. Bueno, aviam, o Rouge, per suposar. Bueno, sí, la veritat és que Bèlgica té unes quantes, sí que té... Sí. Silverstone també, però bé, no... Sí, el que passa que Silverstone, per exemple, és un circuit que, tot i que té corbes especials, pel cas de Silverstone, és un circuit bastant... que ha tingut moltíssimes reformes. Clar. Sí, realment del Silverstone original es conserven cops i poc més. Cops, que és la corba més emblemàtica, segurament. Perquè Maggots i Becketts no existia originalment, o sigui, aquestes enllaçades no existien. La recta de l'hangar, per suposat, això sí. Stowe i la corba de Club sí que potser sigui original,
però ha canviat moltíssim respecte al que era originalment. Clar, hem de tenir en compte que Silverstone, com gairebé tot el que existeix a Regne Unit, no deixa de ser un aeroport. Era un aeroport on van començar a connectar pistes i van fer un circuit de cursa. Recordem que al Regne Unit tu aixeques una pedra i surts d'un aeroport. És veritat. Perquè entre... Lo de la pedra està millor dit que mai, perquè és Silverstone. Sí. Però és veritat, o sigui, realment hi ha molts circuits a Anglaterra que són antics aeròdroms o coses de la guerra que... Donington també era veritat o no? És que Donington em sembla que no. No sé per què a mi em sona, Potser és una pedrada meva, ja que estem parlant de pedres, però... Jo diria que no. Donington Park és un autòdrom situat a prop del castell de Donington, a prop de l'aeroport, història... Està a prop de l'aeroport, potser és això, Potser vaig... No, en principi no era un aeròdrom, en principi no. A més no té forma d'aeròdrom i Donington sí que té molt desnivell. Silverstone, per exemple, és superpla. Sí, és un circuit superpla. Bueno, no sé. Jo deixaré aquí el repàs de circuit ja, Sí, jo crec que ja... que portem ja no sé quan, però més d'un quart d'hora parlant de... Sí. I bé, doncs, parlat això i tornem a demanar al circuit que li posi noms de corbes normals a les corbes una del corba circuit. pot ser l'Angle del Miramar, jo que sé, així en honor a Montjuïc. Sí, totalment. La corba 5, per exemple. Clar, super senzill, que a més des d'esquerres també, o sigui, seria interessant. Però bueno, també això és una cosa molt cultural i molt de... Realment això dels noms de les corbes no ho fa servir ningú, més enllà dels aficionats i dels comentaristes. Sí. Fixa't que la parabòlica de Monza ara li van canviar el nom a Ascari. I bueno, van fer una mica de drama, però realment això... Perquè Ascari sí que ha acabat tenim bastant arrelament, La d'Ascari sí, és que no és aquesta Ascari, Espera un moment. La variant d'Ascari és la variant Ascari. Clar. I la parabòlica li van voler ficar un altre nom que era... com es diu aquest? Alberto... Ostres, ara ho hauré de buscar. Monza. No era Ascari, la variant Ascari és la variant Ascari. Sí. A mi no em quadrava, que jo tampoc... Sí, però fixa't, a Racing Circuit Info ja encara està com curva parabòlica. Potser no es va consolidar aquest canvi. Alboreto, em sembla... un pilot important de Ferrari. És que Itàlia també té tants pilots que... I al final no va funcionar el aquí, però bueno. Millor. Nosaltres començarem a posar-li nom a les corbes del circuit a la nostra manera. Em sembla bé, és una bona idea. Sí, una bona iniciativa. I ara li posarem les empreses que hi ha justament al darrere. Bueno, llavors en sobren, Serà per fàbrica. La corba benzinera del Bonàrea. La corba Viena. Ojo amb la corba Viena. Bueno, seria la corba 1. Sí, la que està més a prop, sí. Però ojo, el Viena supercrucial, pel circuit. Home. Quan són les 24 hores, vinga, quedem a sopar al Viena i després pugem. Hi ha entrenaments lliures. Brutal. És un bon punt intermig per aficionats i també per equips, Tu, sobretot les motos, et trobes amb molts caps d'equip i mecànics i tal, allà prenent-se el bocata i el cafè al Viena. Bueno, i he estat quan els tests de Fórmula 3, Fórmula 2, alguna vegada m'ha passat perquè això és també un dels rituals del circuit. Quan ja s'acaba tot, anem al Viena a prendre alguna cosa, sempre. I a mi m'ha passat en els tests de la Fórmula 2 acabar la jornada de test ja sobre les 7 o així, començar a baixar al Viena a prendre alguna cosa i anar tots els equips a comprar el sopar allà i liar-se unes cues pel dinar, pel sopar, però de valent, de veritable valent, o sigui, però unes cues al·lucinaries, Àlex, al·lucinaries. Ostres, algun dia de test m'has de portar. Fins i tot pilots anant a fer cua. Em va passar amb Joshua Durksen. Ostres! Em va passar amb Joshua Durksen. Nosaltres vam demanar per prendre alguna cosa allà i tal, i veiem que seu la gent de AX Racing. Sí, senyor. Seuen a una taula al costat, amb qui estava Joshua Durksen,
i estaven esperant el sopar. El que no sabien és que se'ls havia avançat Prema. Prema ja havia baixat en un cotxe i estaven allà esperant per carregar tot el sopar. I bueno, tenien una liada allà bastant curiosa. Sí, sí. Bé, doncs, comentat això, jo crec que podem entrar una mica en seccions. Sí, anem a parlar una miqueta d'actualitat. Tenim coses per parlar d'actualitat. Coses que ens vam deixar l'altre dia i crec que és bona idea tractar-la segur. I de les motos doncs farem una mica de prèvia i de predicció d'aquest Gran Premi de la República Txeca. Podem fer una mica d'estiu, no, també? Sí, tenim sí. 3 curses, bueno, comentar una mica les que són i com pot arribar el tema. Així que de moment, per ara, començarem amb la secció de l'Àlex, entrarem directament a la Fórmula Sprint. Bé, doncs, entrem ja en el món Fórmula 1. Comentar que, en aquest cas, doncs, no ens hem perdut res, almenys de moment. És a dir, que aquest dilluns 21 de juliol encara no hem tingut cap cursa que ens hem perdut. I és que a la Fórmula 1, bé, jo crec que tenim descans fins... Ho vaig a mirar, ja que estic. Sí, fins, bueno, la setmana vinent, la setmana del Gran Premi de Bèlgica, que aquest any torna a ser al juliol, l'últim cap de setmana del juliol. Sí. Hòstia... Jo pensava que era la Hongria, com sempre. Ja va passar l'any passat, crec que van invertir l'ordre, és 27 Bèlgica i el 4 d'agost, si no m'equivoco. 3 d'agost, perdó, és el Gran Premi d'Hongria, sí, efectivament. Tinc apuntat el calendari. I bé, doncs en aquest cas, aquest cap de setmana no hem tingut cursa. I bé, la notícia d'actualitat que jo crec que encara podem repescar una miqueta és una que no vam poder tractar la setmana passada, com comentava abans, i ho vam comentar molt per sobre, però crec que podríem analitzar una miqueta les conseqüències i potser les causes, i és que Christian Horner ja no forma part de l'equip Red Bull, després de 15 anys de viure tots els triomfs de l'equip, tot des de quan l'equip encara no estava consolidat a la part alta fins a deixar-lo, tot i que ara està en uns moments certament baixos, però bé, és un equip que sempre lluita per victòries, per podis, etc, i ha tingut sempre campions del món en els últims anys. Vettel en primer lloc i després Verstappen, i Horner sempre ha estat allà. I bé, doncs, comentar que el seu substitut serà Laurent Mekies, que està fins ara a l'equip Visa Caixap RB, i bé, doncs, jo crec que és un moviment que s'esperava més l'any passat, i que aquest any, doncs, sí que és veritat que l'equip no acaba de funcionar molt bé, però com que potser no ve molt a cuento, almenys en aquesta etapa del campionat, no? Com que s'esperava més fer-ho després a l'acabar o abans de començar una temporada, no? No sé com ho veus. Sí, bé, el tema de la sortida de Christian Horner de Red Bull realment ve de lluny i ve d'aquesta problemàtica que van viure la temporada va ser abans passada. De començar a Austràlia l'any 24. Sí. Va ser a març, febrer-març de l'any 2024. Sí. Va sortir aquesta polèmica sobre coses que han passat entre Christian Horner i una treballadora de Red Bull. Un presumpte abús de poder. Sí, assetjament. Sí. I bueno, tot això semblava... Red Bull va fer la seva investigació privada, va haver-hi també alguna història per fora del que és l'equip, i bé, va quedar una mica en l'oblit, van continuar corrents i Christian Horner va continuar treballant a Red Bull sense, diguem-ne, va quedar una mica en el passat i era com que es passava pàgina. Que semblava, es comentava que l'anaven a fer fora, ja abans de començar Austràlia va haver-hi rumors molt forts de que de que s'anava al carrer, i en el cas de Horner, doncs això va quedar una mica en anècdota, es va deixar una mica passar i es pensava que era una cosa que estava oblidada, i ara de cop i volta a mitjans d'any del 2025, més d'un any després, torna a sortir el tema i de fet surt Christian Horner de Red Bull. Possible victòria a l'entorn Verstappen, perquè ja es deia que... Estava molt barallat amb el pare, no? Es deia que no es portava gens bé. Sí, que hi havia algun interès per la banda de Verstappen que no estaven d'acord en la continuïtat de Christian Horner allà a l'equip. Després ha tingut bones paraules Verstappen sobre... va fer un post a Instagram
si no m'equivoco. Sí. I en general, o sigui, no hem sentit mai males paraules de Verstappen cap a Horner ni res així, que almenys de manera pública. Bueno, haurem de veure abans de Spa, quan parli, ja que encara no han parlat públicament a nivell de mitjans, si fa alguna paraula, però no semblaria molt normal que li critiqués, no?, ara mateix, en aquesta instància. Sí, no, clar, ara no té sentit, sobretot, bueno, a nivell comercial, almenys d'una manera per motius de cordialitat, potser Verstappen no es mulla a explicar la veritat o el que com es fent ell envers Horner. Si estan darrere, els Verstappen no ho diran. No, clar, per suposat. Però clar, això s'ajunta també amb una molt possible sortida de Verstappen de Red Bull. Clar, hi havia fons que apuntaven a que potser això certifica més la Bueno, és una teoria, més bé, no hi ha molta informació. Bueno, sí que hi ha informació, és que el sogre de Verstappen, que és Nelson Piquet, apuntava que ho tenia molt fet amb Mercedes, i això va ser la setmana passada, i això sí que vindria a remarcar una mica aquesta hipòtesi de que la marxa de Horner no és més que el clau en l'ataúd a l'estància de Verstappen a Red Bull. No sé com ho veus. No sé, jo penso... És una mica complicat, o sigui, no ho veig molt clar en general, perquè al final jo no penso que l'entorn Verstappen hagi volgut desmuntar Red Bull, o sigui, jo penso que no... O sigui, ha guanyat 4 mundials, ara mateix les coses no estan sortint, però no el culpable no crec que sigui Horner, sí, que el cotxe no vagi tan bé. No veig un interès per part de Verstappen per destruir Red Bull, tampoc, no li trobo sentit. I per el que respecta al propi equip, doncs entenc que hagin pogut tenir alguna problemàtica amb Horner i decideixin no continuar amb ell, però bé, en quant a Verstappen, doncs no entenc quina és... Entendria que sortissin els dos a la vegada, això sí que ho entendria. Sí. Perquè... Al final d'aquest any podria tenir més sentit. Sí. Però que un hagi sortit perquè estigui l'altre, això no em quadra. Bueno, també hi havia alguna hipòtesi sota les xarxes socials que era com que potser Horner no ha sigut capaç de retenir a Verstappen, que això encara no sabem, i que, diguem-ne, que el preu que pagava Horner era la seva marxa. Però, clar, això encara no s'ha confirmat que Verstappen se'n vagi de Red Bull. I bé, i és estrany també perquè hi ha una cosa que no hem comentat, i és que Horner era, jo crec que era top 3 personalitats més ben pagades a l'equip Red Bull. Bé, no tot de l'equip, sinó a l'estructura, i és que Horner tenia 3 càrrecs diferents dintre del conglomerat Red Bull i cobrava aproximadament uns 23 milions d'euros, que se'n diu ben aviat, i clar, i això el que provoca és que la seva indemnització, de la que no hi ha molta informació oficial, evidentment, però moltes informacions apunten a que podria rondar entre les 50 i 60 milions de lliures, o sigui que bé, que és un paston, i no acaba de tenir molt sentit per això mateix que es faci ara, i no potser que es faci a final d'any, amb la conseqüent baixada una miqueta d'aquesta indemnització, no? És com... Potser ha passat alguna que ha precipitat tot i bé, ha de ser alguna gros perquè a Red Bull no li importi abonar aquest paston, no? Per la part de Horner, doncs ja es retira amb això. Sí. Apuntava que potser anava a Ferrari, es deia també. A Ferrari no me'l imagino. Tenim 2 minuts abans de fer la pausa típica dels programes d'1 hora. Ens avisen des de cabina, des de producció. I sí, a Ferrari jo penso que no. De fet, Hamilton ja ha dit que si ve Horner, ell marxa. Això jo no vaig tenir temps a veure. Sí. Doncs no queden 2 minuts, tallem ja. Doncs bé, continuem de seguida parlant de Red Bull Horner i de seguida tornem. Fins ara, moltes gràcies. Sou al 96.3 de la FM. Esteu escoltant Ràdio Mollet.
Estem de tornada a l'angle de Miramar, avaluant l'estratègia de Christian Horner ara amb la seva possible retirada de les curses, amb la seva sortida de Red Bull. Estàvem comentant tema d'anar a Ferrari. Hamilton ja hem dit que no. Bueno, també és veritat que a Hamilton jo crec que a Ferrari li queden pocs telediarios. Tu creus? Home, més de 2 anys no li queden. Almenys fins al 2026 sí, perquè provarà els cotxes del reglament nou. No, el contracte era multianual, però... mínim 2 anys. O sigui, sí. Que mínim al 26, no sabem si potser és un 2 més 1. Sí, però és molt possible que al 2026, si les coses van com aquest any, Hamilton demani l'hora, demani el compte i marxi. Aviam. Que per això no ha de ser immediat. Potser Horner, jo què sé, torna ja amb el nou reglament, un cop estigui més assentat, any 27, per posar un exemple. Sobretot si a Ferrari va malament, perquè no sembla que Ferrari sigui... Bé, veurem l'any que ve amb el canvi de reglament, no? Normalment, amb els canvis de reglament, Ferrari... Sí. Bueno, acostuma a anar bé. En el del 98, que és així l'últim, entre cometes, gran... No, així van estar bé. Va anar bé. No van guanyar fins al 2000, però també perquè tenien un Hakkinen, que era una bèstia, i perquè el 99 es va lesionar... Schumacher. 98 qui va guanyar? 98 Hakkinen, 99 Hakkinen, 2000... Villeneuve quan va ser que va guanyar? Mira, Jacques Villeneuve. Va ser el 97 o 98, veritat? O 96? Aviam si no m'equivoco. 92 em sembla que va ser Senna, 93 Prost, 94 Schumacher, 95 Schumacher, 96 Damon Hill, 97 Villeneuve, 98 Hakkinen, 99 Hakkinen, 2000 Schumacher, 2001 Schumacher, 2002 Schumacher, 2003 Schumacher, 2004 Schumacher, 2005 Alonso, 2006 Alonso, 2007 Hamilton, no, 2007 Raikkonen, ostres, és veritat, 2008 Hamilton, sí. 2008 Hamilton, 2009 Jenson Button. Això no cal parlar-ho, sí. Del 10 al 13 no va passar res, no cal. Va guanyar Vettel. Després van tenir... Hamilton-Rosberg. Sí, Hamilton-Rosberg, Hamilton, i després ja Verstappen. Sí. Verstappen per 4. Sí, 4 de Verstappen i Oscar Piastri. Bueno, no ho diguis molt alt, que potser Norris dona la sorpresa. Jo espero que sí. Home, jo també espero que guanyi Piastri. La veritat. Fixa't Piastri com són les coses, que és el millor campió de la història de la Fórmula 2. Sí. I ho dic d'aquesta manera perquè realment si tu avalues com guanya el campionat de la Fórmula 2 Piastri, és millor que qualsevol dels altres campions de la Fórmula 2 considerant Fórmula 2 des de que van introduir la GP2 al 2005. També s'ha de dir que l'any de Piastri no hi havia massa competència, no? Home, Déu-n'hi-do. Quins eren els seus rivals pel Mundial? Sí. Mira, jo començaré parlant... Perquè ja havien pujat Russell, Norris, tots aquests. El primer guanyador de la GP2 va ser Nico Rosberg, l'any 2005. Clar, el Rosberg, doncs, sí, ho va fer... Jo parlo de rivals, Rivals com guanya el Mundial, el campionat. Espera un segon. Anem a buscar aquí els resultats de 2021 de la Fórmula 2 a Wikipedia. Els rivals eren potents, però és que hi ha un detall molt important pel tema dels rivals, que és que va ser un any super estrany a la Fórmula 2. O sigui, no va ser un any habitual. No, parlo del 2021. No va ser un any habitual de tenir... Normalment es fa la gira europea juntament amb la Fórmula 1, hi ha carreres molt seguides i després hi ha un paron fins al Gran Premi d'Abu Dhabi i ja està. Era Covid, no? Sí. No, era un format diferent. L'any 2021 estem parlant. L'any 2021. Eren les 3 curses, no?, que es feien... Exacte. Van canviar el format de la Fórmula 2 cap a fer 3 curses cada cap de setmana i després tenir uns parons tremendos. O sigui, no podem coincidir Fórmula 2 i Fórmula 3. Crec que les curses era una... Era només que era per Covid, perquè el paddock no tingués 70 anys. La ronda 1 era a Bahrein, amb la Fórmula 1, 27 i 28 de març. Ok. La ronda 2 a Mònaco, 21 i 22 de maig. Ja tenim 2 mesos sense pujar el cotxe. Ronda 3, Bakú, 5-6 de juny, aquí eren només 2 setmanes. Ronda 4, Silverstone, 17-18 de juliol. No va haver-hi Fórmula 2 amb un meló? Va ser Fórmula 3?
No va haver-hi Fórmula 2, va haver-hi Fórmula 3. 17-18 de juliol, ronda 4. Més d'un mes amb la ronda 3. Cinquena ronda, Monza, 11 i 12 de setembre. 2 mesos després de la ronda 4. Ronda 6, a Sochi, a Rússia, 25 i 26 de setembre, 2 setmanes amb la de Monza, i aquesta la van haver de solapar perquè el periòdic que havien fet amb el nou format era tan bèstia que al final van solapar la Fórmula 2 i la Fórmula 3 a Sochi perquè no tenia cap sentit. O sigui, i canviar, aquell cap de setmana... La primera no coincidien, que la van ficar després, o va ser una cosa rara, no? Clar, al principi no coincidien i es va fer un canvi de calendari i van córrer el Gran Premi de Rússia per això, perquè és que logísticament no hi havia lloc per ficar-los a un altre puesto. I després d'aquesta ronda, 2 mesos fins al desembre... No? Sí, al desembre van córrer a Jeddah, a l'Aràbia Saudita, i després, una setmana després, van córrer a Abu Dhabi. Però, bueno, un campionat que a nivell de calendari era tan complex que la gent que estava molt experimentada amb el cotxe, que portava ja una temporada o 2, tenia molt avantatge. I, tot i amb això, va arribar Piastri i va guanyar el campionat. I qui teníem de rivals? Home, jo no recordo massa forts a la majoria, Amb el número 1, company d'equip d'Òscar Piastri, Robert Schwarzman. Bueno, el tio que ha fet la pole aquest any a la Indy 500. Schwarzman, que venia de que li robessin el campionat anterior, sí, i ja estava tocadet. Sí, havia guanyat la Fórmula 3 el 2019 i el 2020 ho tenia superbé, va fer un campionat molt bo. Li van trucar el cotxe a mitjà de temporada. Bueno, sí, o sigui, en favor de Schumacher, o sigui, això no sap. Wang Yuzhou amb un missil, que corria una barbaritat al cotxe de Zhou. Era high-tech, potser? No, era un Virtuosi, aquest. Sí, bueno, era el Virtuosi, Uni era el patrocinador que portava Wang Yuzhou. En el cotxe número 4, company de Zhou, Felipe Drugovich, que va guanyar el campionat el 2022, o sigui, ahí és nada. Carrin amb el 5 d'en Tictum, jo crec que no necessita... Bueno, necessita presentació perquè la gent no és conscient del pilotàs que és d'en Tictum. I jo ho he comparat moltes vegades amb el trio que va pujar a la Fórmula 1 2019, Russell, Norris, Albon. D'en Tictum és millor que tots tres. Bueno. Almenys més ràpid. Aquí hem de valorar talent respecte a velocitat. Tictum és més ràpid que tots aquests. Per moltíssim. I hi ha un tio que li va guanyar la Fórmula 4 britànica a tots aquests, que es diu Jamie Caroline, que aquest sí que és una barbaritat el ràpid que és, per temes de pressupostos i altres històries que no entraré. No va poder continuar corrents i encara es manté el motorsport, però no treballa com pilot. Però Jamie Caroline els hi va guanyar la Fórmula 4 tots aquests i amb bastanta diferència. En el cotxe número 6 teníem a Jehan Daruvala, que ja era el seu segon o tercer any a la Fórmula 2. Daruvala, un pilot bastant por, que ara ha deixat de córrer. Tampoc em pots vendre que tots els pilots són bons. Daruvala, bueno... Liam Lawson. Aquest sí que el podem considerar... Pilotàs, després van a la Superfórmula, ho va fer superbé. I ara està a la Fórmula 1. Yuri Vips, que era qui hauria d'haver anat al seient de Sonoda. Bueno, va tenir una polèmica... No, va ser després, però això era molt abans. Yuri Vips realment ha estat un pilot boníssim, que si no ha pujat a la Fórmula 1 ha estat primer per una qüestió de com Stella Reynolds per la mano negra. No, el 2020 tenia l'oportunitat de pujar i van haver-hi certs problemes que no van permetre que pugés a la Fórmula 1 i bueno, ara Yuri Vips està a la IndyCar treballant amb l'equip Rahal Letterman Racing, a l'equip de Graham Rahal, vaja. Després Christian Lundgaard, pilotàs, però va guanyar fa poc la Fórmula E. Sí, o sigui, Christian Lundgaard no, a la Fórmula E no, Lundgaard està a la IndyCar. No, però va guanyar algú molt destacat, no? Fa poc. Va fer alguna pole i ha guanyat alguna cursa ja. Però la Fórmula E va estar, no? I ara no sabria dir,
però vaja, Em sona que l'húngar és un pilotàs Sí. de molt renom. Amb el cotxe número 2 teníem a Teo Pourchaire, pilotàs també, ara va guanyar la Fórmula 2 el 2023, en el seu tercer o quart any. Tercer any. Va entrar molt fort. Jo me'n recordo que de Pourchaire es parlava perquè- que potser pujava a la Fórmula Sí. 1 si seguia la seva projecció. Perquè Pourchaire va guanyar... Bueno, no va lluitar-li la Fórmula 3 a Piastri. De rookie, no? Sí. I va pujar directament I a va la pujar Fórmula 2. directament a Fórmula 1 i bé, Pourchaire anava molt fort, després es va desinflar la Fórmula 2 i després la va guanyar. La va guanyar també, s'ha de dir, amb un missil, perquè el que corria el cotxe que portava Pourchaire era d'Agarraté. Sí, i guanyant tercer any la Fórmula 2 ja Sí, et desqualifica. Per molt que la guanyis. Ara està Pourchaire amb Peugeot i està fent les europees de Man Series pagades per Peugeot, en paraules seves, i bueno, aviam si l'any vinent puja el cotxe oficial. Amb el cotxe número 11 teníem a Richard Versor i a Jack Doohan, que van compartir, van fer diverses rondes, i en el cotxe número 12 teníem a l'Irim Zendelli, que l'Irim Zendelli és un pilot molt bo, però no sé exactament, no li he perdut la pista. Després teníem també a Clement Novalak, que Novalak apuntava molt fort i al final no ha acabat. Aquest també va estar a temps, veritat? A bon port. Entre Fórmula 3 i Fórmula 2. Sí. Després, al cotxe número 14 teníem a David Beckman, que aquest, era un pilot amb suficient qualitat per ser professional, però no era una superestrella. A Enzo Fittipaldi també el vam tenir, al cotxe de 14, i a Richard Versor una altra vegada, que va anar canviant. Vam tenir a Guillem Samaya, al cotxe 15, el Charuz. A Dams van tenir a Roy Nissan i Marcus Armstrong. Aquí Nissan no pots dir que és un bon pilot. Nissan la veritat que no. I Armstrong sí, i em sembla que ara està a la IndyCar, si no m'equivoco. El cotxe número 20, i per petició d'Adrián Campos, pare, va estar Gianluca Petekov a les primeres dues rondes. Després vam tenir a Matteo Nannini, després vam tenir a David Beckman i després vam tenir a Oli Caldwell. Al cotxe 21 vam tenir a Ralf Boschung, clàssic de Campos. Aquí va ser com va estar Meri? Va ser aquest any que va córrer una cursa o no? Sí, a Hongria, que va fer exhibició, no? No, a Àustria. L'aparició de Meri va ser a Àustria. Però va ser aquest any, però va ser no perquè no van córrer a Àustria. Va ser el 2022. Ostres, doncs jo tenia que era el 2021. Va ser el 2022. Històric, això, Allò va ser... A Campos vam tenir aquest festival de pilots al cotxe número 20 i Boschung, que es va mantenir com de manera estable, com va fer des del 2019 o por ahí, fins al 2020. També... Sí, fins l'entrada de Pepe Martí. Què li debe Campos a Ralf Boschung? Bueno, no, Boschung no li va deixar res a deure a Campos, la veritat, perquè va pagar religiosament totes les temporades que va córrer. Això que li devia diners, perquè si no... A HWA vam tenir a Matteo Nannini, Jack Aitken. Has d'anar més ràpid, que si no se n'ha de fer res més. Dick Hughes, Logan Sargent i Deleda. Aquí repassant tota la graella de la Fórmula 2. I després vam tenir a Ben Biscal. Piloto de culto. Pilotàs, corre a la Superpel de Man Series. Va ser aquest any, jo el vaig descobrir a una cursa en pluja, un dia pot ser? No, això va ser el 2020 amb la Fórmula 3. Va ser una exhibició. Va guanyar, però una exhibició i li van robar. Una sessió de 10 segons per evitar un accident i sortir de pista per evitar un accident li van... I després vam tenir... Que tenia fama de bulto, una mica. O sigui, el pilot no... Ja aquesta cursa és tot el contrari. El que passa que, molt regular, no? I després vam tenir Marino Sato. En definitiva, una graella de Fórmula 2 super experimentada amb el cotxe i amb moltíssims quilòmetres. Talent, tampoc... Home, i amb molt talent. O sigui, és de les temporades de la Fórmula 2 de les que hem tingut últimament que més nivell ha tingut, O sigui, només tenim a Vips, Lawson i Schwarzman, ja tenim suficient. I d'en Tictum, o sigui, hi havia nivell, i sobretot aquest aspecte a nivell de calendari, i Piastri va guanyar, però se'ls va passar per la pedra. O sigui, és que va fer el que va voler amb ells. Com he acabat parlant de Piastri? Perquè hem dit que guanyarà el Mundial aquest any. És veritat. I fixa't a Piastri, al seu cas, que tot i ser el campió, el millor campió de manera objectiva de la Fórmula 2, es va quedar un any fora. No va córrer el 2022. I després va tenir que escollir. Va haver d'escollir entre Alpine li va sortir... Era el piloto d'Alpine, però el problema de Piastri en el seu moment era Fernando Alonso.
Era realment el... Sí. I bé, després li va... I després va tenir el problema de Palou. I el programa Palou també, és veritat. També estava al mig. Per allà, ja... Va ser una liada brutal, aquí a agost del 2022. Weber i Alonso, fotant-se les mans, sí. el Yate, bueno. Van decidir carregar-se l'equip Alpine, la veritat. O sigui... Alonso és que va tenir molt rancor, Va arribar, ben fet, van arribar molt malament a l'agost entre Alonso i Alpine. És que Alonso estaven dient que només renovés un any, estava Snafnauer, que encara era el cap d'equip, dient que, bueno, que ja no tenia tant talent, que només un any, tal, i se la va jugar ben jugada. Sí. Després li va sortir com li va sortir. Me'n recordo el Gran Premi d'Austràlia 2023, un accident entre Ocon i Gasly que van destrossar els dos cotxes. És veritat. Els comentaris que es van llegir allà amb el podi, a més d'Alonso, van ser brutals. A Twitter, aquell únic Sainz que també quasi es carrega Alonso. No, se'l va carregar. Bueno, se'l va carregar, el que passa que després va haver-hi bandera vermella i... Bueno, en general... Sí. Va ser en general bastant entretingut aquell estiu, quan... I això és una cosa que crec que he explicat diverses vegades. Al setembre del 2022 jo vaig anar al test de Palou quan va estrenar el cotxe. El McLaren, es va estrenar amb el Fórmula 1, va provar el McLaren del 2021 i què passava? Que en aquell test teníem diversos dies de test i Piastri per aquell moment, de cara al 2023 passava a ser pilot de McLaren, però al 2022 encara tenia contracte amb Alpine. Sabeu que hi havia el circuit fent test amb el Fórmula 1 al costat de l'Alex Palou, oi? Cadella. No? No? Jo què sé. Estava Piastri. Com estàs fent així, dic, No. Ui, començat i tot. No. Tot i que era de manera tapada, era Piastri. Piastri també estava amb McLaren en aquell any, quan encara tenia contracte amb Alpine. Però ja havia fet oficial que se'n passava, o no? Sí, però hi havia una situació de bastanta tensió entre els equips. Bueno, com li va passar a Palou també després, que va tenir problemes amb el contracte, no? Palou estava en una situació diferent, perquè no estava dins del món Fórmula 1. No, però va provar els lliures test després, no? Aquell any també, a Austin, potser? A Austin, sí. Però bueno, que era un contracte que volien tenir amb McLaren, amb una possibilitat de pujar a Fórmula 1, però a la vegada continuar amb Ganassi. Va ser una cosa que podia funcionar, però al final no van encaixar totes les peces, i al final l'ha acabat bé. O sigui, ell ha sortit guanyant, segurament. Sí, o sigui, no és que hagi sortit guanyant, però al final el que es volia fer originalment no ha pogut sortir. Ell a McLaren ja no podia arribar quan van fer-lo de Piastri. Sí. I bé. Sí, i per altres motius, però en qualsevol cas va provar el cotxe i es va estrenar amb el Fórmula 1, i tant en sessió no oficial com en sessió oficial. El cas és que aprofitant aquell test doncs, van voler que Piastri provés el cotxe i estava per allà. O sigui que va ser una situació una molt mica... random. Sí. I això, de fet, era secret en el seu moment, no es podia dir. Ara ja han passat diversos anys i Piastri va líder del Mundial, ara ja suposo que és igual. Ja. Sí, però jo tinc constància de que Piastri estava allà. Jo no el vaig veure, però sé que estava allà. I bé, a Palou sí que el vaig veure pilot del Fórmula 1, això segur. I bueno, una jornada de test una mica estranya, perquè hi havia test de Fórmula 4, van obligar a tancar les portes a les 5 de la tarda perquè pogués rodar el Fórmula 1, van tancar les portes però no van deixar tota la terrassa del circuit oberta i clar, quan va sortir el Fórmula 1 van pujar tots corrents a la terrassa a veure, i el van veure de conya, o sigui, bueno. va estar molt guapo, jo. Bueno, i bé, si et sembla, tanquem la Fórmula 1 sense abans deixar de comentar que tenim a partir de la setmana vinent 2 curses seguides. Tenim primer, com hem dit, Bèlgica, i després, o sigui, 27 de juliol Bèlgica, 3 d'agost Hongria, després tenim un altre peron de 3 setmanes. Sí, que és el peron d'estiu. 3-4 setmanes, sí, com vulguis dir-ho. 31 d'agost, Gran Premi dels Països Baixos, i després tenim ja en programa, juntament amb el Gran Premi de motos de Montmeló, tenim Monza, que ja ha aconseguit últimament. Després Singapur, oi que sí? Sí, després tenim Singapur,
ja el 21 de setembre, després a octubre tenim... No, espera. No, tenim 21 de setembre Bakú, i després, unes altres 2 setmanes, 5 d'octubre, Singapur. I després tenim gira asiàtica i, bueno... Ojo al Gran Premi de Singapur, que coincideix amb l'última ronda del campionat de la Comunitat Valenciana de karting, i el Leo està en possibilitats de guanyar aquest campionat. Ojo. Bueno, ja ho parlarem al programa, ojalà que sí. Que un altre any em perdo el Gran Premi de Singapur. Que a tu t'agrada tant, també. Perquè a mi m'agrada molt el GranEmi de Singapur i me'l tornaré a perdre. No es pot tot en aquesta vida. Hem de veure si tornem al layout antic o continuem amb el nou. Perquè aquest canvi de layout que es va fer a Singapur, que es va eliminar el túnel i de més, no era per una qüestió de millorar les carreres, a més, que de rebot s'ha aconseguit, però era per unes reformes que estan fent al camp de futbol flotant de Singapur, i hem de veure si no tornem al layout original. Doncs esperem que no. Aviam, jo és que soc molt purista, però la veritat és que esperem que no, perquè les cares de Singapur són millors amb el layout actual. Vols que parlem... Jo tancaria ja Fórmula 1? Sí. Sense obrir l'acció, perquè anem fatal de temps. Sí, anem a parlar... Comentar que... Sí, quan ens queda, Ivan, sisplau? 4 minuts. Bueno, comentem per sobre i ja, que a MotoGP tenim 3 curses. Una és el Gran Premi de la República Txeca, que ha sigut aquest cap de setmana. Jo, si vols, diem el que creiem que haurà passat. Sí, bueno, aquí tenim una predicció feta per intel·ligència artificial. Comencem per Moto3. A la tercera posició tenim a Pitito Fernández, a la segona posició Álvaro Carpe i victòria per José Antonio Rueda, que es continua escapant en el Mundial. Ja ho t'he fet. A Moto2 tenim tercera posició per Onxu, segona posició Aron Canet i primera posició Manu González. Més líder Manu González. Sí, més líder Manu González. I Canet més segon. Sí. I a MotoGP tenim la sorpresa de que en el podi tenim un pilot que no esperàvem. Que torna aquesta setmana. No és només que no esperàvem al podi, sinó que no esperàvem al Mundial, de fet. En tercera posició, Jorge Martín. Que haurà tornat aquest cap de setmana. Amb Aprilia. O sigui, donen la llum verda. En segona posició, Àlex Márquez, i en primera posició, Márquez. Bueno, l'habitual. Bueno, i Pecco Bagnaia, una més. Sí, Bagnaia no ho sabem perquè el ChatGPT Bagnaia perdem contra Jorge Martín. El ChatGPT no arriba a mencionar a Bagnaia. Comentar que tenim Breno aquest 20 de juliol. Després tenim un mes de Paron, aquest Paron de MotoGP que és una mica més aviat que de Fórmula 1. 17 d'agost tenim Red Bull Ring, Àustria, i el 24 d'agost, just després, tenim doblet amb el Gran Premi d'Hongria, que s'estrena aquest nou circuit de Balton Park. Sí. Veurem què tal. Jo la veritat és que no tinc molta informació sobre els circuits, només vaig veure el layout així de reojo. Veurem què tal. Veurem què tal, tinc ganes aquest Gran Premi d'Hongria. Si tornen també a Turquia. Buah, a Turquia fa que no corren. I Finlàndia al final no es va parar, no? Sí, l'any passat s'havia de córrer. Sí, això no tenia futur. Des que Mika Kallio es va lesionar, això no té futur. Bé, doncs, aquest és el panorama de les motos. De la Fórmula, espero un bon Gran Premi de Bèlgica. L'any passat em va agradar molt, tot i que Spa, juntament amb Suzuka i Barcelona, acostuma a donar curses bastant dolentes. Sí. Però l'any passat va ser bastant bo. Així que aviam si tenim sort aquest any. I a veure si el Mundial arriba més apretat de cara al final. No crec. Jo vull que guanyi Piastri, però la veritat és que m'agradaria que Norris s'enganxés, perquè la lluita sempre és benvinguda. Sí, que fos a les últimes curses, sí. Bé, doncs amb això acabem... No sé, què vols dir abans de... Moltes gràcies. Anar-nos fins al mes. Bones vacances a tots i tornarem al setembre amb més. Amb més i amb l'Eva, que no ens ha pogut acompanyar avui. Esperem que ens expliqui tot el que depari les motos durant aquest mes i mig. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots, bon estiu. Us estimem. Us estimem moltíssim. I fins al mes de setembre. Adéu, bon estiu.